Cròniques de Gothel. Capítol 142. Bratac i raptors a l'infern de dos en dos. De bon matí ens desperta Eisenhorn trasbalsat, colpit pel dolor, amb la funesta notícia que la cúpula del zigurat ha tornat a ser activada. La cara de tots és de profund descans i dolça melangia, però passa de súbit el dolor del fracàs. Tornem cap al laboratori de la Calavera per veure si han reparat els generadors que havíem destrossat amb frenesí salvatge. Anem a passar sense rastre, de Lucien, com de costum, amb el coronel confederat fent de capdavanter. Sentim un soroll que ens sobresalta. Davant tenim una criatura bípeda, com un raptor, i sobre d'ella va mutar una criatura amb una silueta semblant al nostre company. Però no pot ser veritat. Veiem que el flanquegen tres més, fan ronda i volen picar carn magra. Les criatures són idèntiques al nostre bratac. Al fixar-nos amb atenció, ens apartem una mica perquè els raptors estan olorant la carn i busquen el guardabosc de Kenya viu. Tots junts ens preparem per atacar-los amb una emboscada. El coronel i Lucien es pugen a un bolet d'altura mitjana i ens preparem tots els altres per atacar-los abans que ens vegin i caiguem un parany mortal. Entre Lucien i el coronel abaten a un amb menys canta un gall, desfigurant-li el rostre i abatint-lo abans de cometre un salt prodigiós. Uns altres enemics ataquen brutalment a Gothel i Eisenhorn. Un bratac carrega contra els bolets de francs-tiradors i d'un salt hi puja, traient el cap amenaçador. Lucien convoca dues àguiles per agafar-se i sortir volant. La idea és brillant. Alistair, al mateix temps, immobilitza els dos raptors i el bratac que estan atacant el bolet de Lucien i el coronel, fent que caiguin preses d'unes llumetes molt interessants. Gothel elimina un bratac massegat i deixa de la seva muntura molt tocada. Tot i això, el raptor, molt llest, acaba malnant amb un crit de victòria. Eisenhorn, per altra banda, amb l'ajuda del coronel, s'enfronta a un altre bratac, mentre Alistair entona una cançó confederada amb tambors màgics emulant la guerra. Paral·lelament, aixeca Gothel. Acabem el combat eliminant els raptors que estaven hipnotitzats per no res. Aconseguim entrar al laboratori i apaguem els generadors, destrossant-los, tornant on estàvem fa 2 setmanes. Continuarà.